Estrenem l'any en directe amb Maria Amparo Maestre Díaz. Ella és regidora de festes, de policia, una batalladora a la ciutat de Monòver. Maria Amparo, gràcies per atendre'ns. Lo primer de tot, bon inici de l'any 2021, que mos vagi a bé tots. A tots bé, no? Sí, moltes gràcies, igualment, bon any a tots. I sí, per ara, bueno, som un dels municipis en una forta incidència, però bueno, ahí estem, llevem ja unes setmanes que ens hem estabilitzat i bueno, esperem que estos dies de Nadal pues, no facin muntar aquestes xifres. Maria Amparo, no és broma, hi ha que tindre molt de cuidado, hi ha que tindre molta precaució, que tampoc costa tant higiene, distanciament, mascareta, no fer el que no tinguem que fer, menys reunions, menys besades, menys abraços, que ja vendran, i si tenim que sacrificar un dia de festa, senyora regidora, crec que no passa res, veritat? No, jo pense així, que enguany és el que ens toca i ja vindran temps de, pues, això, de tornar a abraçar-nos i a besar-nos. El que passa és pues, que tots no pensem igual i ahí està el problema. Però bueno, jo sóc optimista i espero que la gent hagi complit i que la setmana propera, quan isquen les dades, pues, que estiguem igual o millor i no pitjor. Millor. Ja m'ho comentava l'alcalde de la ciutat de Monòver. Bueno, mentre parlem amb Maria Amparo, estem veient imatges de l'any passat de la cabalgada del dia 5 de gener a la ciutat de Monòver. Miren vostès quin ambientasso, quanta gent jove, les carrers plens de gent de gom a gom, miren que meravella. Maria Amparo, enguany això no podrà ser. No, efectivament, enguany, per als que programem festes, pues, és un any molt, molt difícil, molt complicat, i bueno, efectivament, pues, al final, les festes de Nadal pues, han seguit la tendència, no? Teníem programat una recepció als camps de futbol, però tampoc l'hem pogut fer, donat les últimes mesures sanitàries que va sacar la conselleria, i bueno, al final ens hem reorganitzat, hem posat la màquina a tope i hem pogut organitzar una visita dels Reis i al final pues, es portarem per tots els carrers del municipi i per les pedanies del Xinorled i les cares del Senyor per arrimar-lo al màxim de xiquets i xiquetes possibles. Perfecte. A veure, senyora regidora, com organitzem això? Perquè no és fàcil, no és fàcil la feina que porta endavant Maria Amparo Maestre Díaz, tindre que canviar el pas, no? Preparem una cosa, no podem, ara hem de buscar una substitució, a veure, fàcil no ho ha sigut. I ahí està la tècnica i la feina de Maria Amparo. Maria Amparo, com anem a rebre els mags demà dia 5 a la ciutat de Monòver? Contamos. Pues mira, arriben a les 4 de la vesprada a la pedania de Xinorled, allí recorreran tots els carrers d'aquesta pedania i després es desplaçaran a les cares del Senyor. D'igual manera, passaran per tots els carrers d'allí i ja quan acaben ja se dirigiran al terme municipal de Monòver i aquí començaran persones a fer tots els carrers del municipi. I bueno, pues, ho hem dividit en seccions pues, per barris i demés, però al final la majoria dels carrers estan dintre del recorregut, els Reis vindran en descapotables i una comitiva que aniran acompanyats per policia local, protecció civil i demés, la música també per a que la gent senca quan estan apropant-se i el que hem demanat, en la mesura de lo possible, és que la gent pues, des de les seues finestres i dels seus balcons pues, que isquen a saludar els Reis. Sí, senyor, això està molt ben pensat. Des de les finestres i des dels balcons, hi ha que tindre trellat, per favor, perquè si no ho fem bé, no, Maria Amparo, és que, claro, sí. No ho fem bé, després vendrà el lío, després vendrà el problema, després vendrà el contagi i després vendrà el jaleo. Ho dic jo perquè avui ja les he contat una molt mala notícia, he perdut la vida un company meu i la veritat és que me se posen els pèls de punta. El bicho quan ataca, ataca. Maria Amparo, és molt important que la gent ho tinga clar. En vez de baixar al carrer, estem al balcó, estem a les finestres, en el distanciament i evitem problemes, no? Clar, evitem aquestes aglomeracions que no poden controlar i li deixem
el carrer lliure a aquells xiquets que viuen en camps i que per allí no podem arribar a res, pues li deixem el carrer a aquestes famílies que sí tenen que estar, sí que tenen que baixar al poble a veure reis que passen per el carrer. Aleshores, pues, si tots posem sentit comú i fent les coses com toca, pues, tots podem gaudir d'este dia de la millor manera. Maria Emparo, ha sigut difícil canviar el pas. Claro, tenim tot programat, ho han hagut que desprogramar. Ha sigut difícil, Maria Emparo? Pues sincerament sí, ha sigut molt complicat perquè ja ho teníem tot organitzat, tots els contractes administratius fets i bueno, pues tot això lleva molt de papeleo i molt de córrer molt per arribar a temps. Des d'aquí també vull donar les gràcies als voluntaris que ens han prestat els vehicles per a fer el recorregut perquè ja no hi havia vehicles disponibles d'alquiler. I bueno, pues algunes persones del poble han prestat els seus vehicles per a poder passejar als Reis i la veritat és que pues això s'agraeix, no? I sempre la solidaritat pues està ahí rebosant en el nostre poble, així que moltíssimes gràcies. Bueno, pues ja ho saben, són màgics, i com són màgics que ningú dubte, Melchor, Gaspar i Baltasar estaran en tots els racons i també estaran a la ciutat de Monòver. Jo sé que Maria Emparo Maestre ha fet molta feina, el seu equip de persones també, l'Ajuntament de la ciutat. Això en quant a la jornada de demà, dia 5 de gener. El dia 6 tenim alguna cosa a la ciutat de Monòver, Maria Emparo? No, el dia 6 nosaltres no, venen els Reis per la nit en el nostre poble i ja els xiquets quan s'alcen ja el que toca és obrir paquets Molt i bé. gaudir en els papàs i en les mamàs i jugar molt. Molt bé, molt bé. Bueno, pues t'agraïs de veres que mos hagis acompanyat en la primera convidada en directe de l'any 2021, que ja marca història. La primera de l'any ha sigut Maria Emparo Maestre Díaz, que és regidora de festes, policia local. Algo més? Algun càrrec més, Maria Emparo? Personal i personal. No dic jo, personal, per si faltava algo, no? Per Bueno, rematar. Bueno, escolta, moltíssimes gràcies. que m'alegra molt d'escoltar-te. Has escrit la carta dels Reis? Clar, Ah, la vaig entregar a l'Heraldo el molt dissabte. bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, pues una abraçada molt forta, Maria Emparo, a tots, i que vaja molt bé. Gràcies, amiga. Vale, gràcies a vosaltres. Un saludo.